Esteve Manchón actualment és un referent del món esportiu almacelles i a la vegada un empresari del sector de l'esport i del benestar. Doncs ja fa un parell d'anys que dirigeix el gimnàs Espai Fitness d'Almacelles, on entrena i dona classes. Esteve porta molts anys perfeccionant el seu esport i el seu cos, una tasca ben complicada, a la vegada que ofereix un servei als almacellencs i almacellenques amb el seu gimnàs. Finalment, el 2015, el seu esforç va donar fruits, doncs va guanyar el Campionat d'Espanya UABA. Gràcies a aquesta distinció, va poder anar al Campionat Mundial de Culturisme, celebrat a Itàlia, el passat 18 i 19 de juny de 2016. Data molt important, doncs va ser quan Esteve Manchó va ser nombrat campió del món de físic-culturisme de talla baixa UABA 2016. Moltes felicitats, Esteve! És un orgull per Almacelles tenir un campió de la teva talla!